Bé, bona tarda. En primer lloc, agrair l'oportunitat que tenim la doctora Mireia Comas, la doctora Helena Cantarell i jo mateix de poder participar en aquesta jornada explicant alguna cosa, no tot, perquè si no ja podríem acabar el màster aquí, sobre l'escriptura i el fet d'escriure i de llegir a l'edat mitjana. Per tant, en primer lloc, aquest agraïment. I també, en segon lloc, felicitar-nos tots plegats, ho vaig dir no fa massa dies en, en un tribunal de, de màster, de treball de màster, que ens hem de felicitar perquè l'IRCUM i el màster i tot plegat està arribant a bon port. Però arribar no vol dir quedar-se, sinó que hem de continuar avançant. Per tant, ens hem de felicitar de veure una sala tan plena de, de gent jove, amb empenta o no, de gent més gran, amb empenta o no, que tots tenim ganes de treballar una cosa que és l'edat mitjana. I en tercer lloc també jo estic molt satisfet de trobar entre el públic alumnes que fa pocs anys o no massa, no massa anys que eren alumnes de paleografia que s'iniciaven tots tremolant una mica quan agafaven un pergamí o algun document i resulta que ara són capaços ja de vindre a fer un màster de, de cultures medievals i per tant s'enfrontaran amb documentació medieval. Llavors, avui parlarem de l'escriptura a l'edat mitjana i la primera cosa que he de fer és explicar una mica el títol de la meva intervenció, perquè clar, aquí la paraula escriptura no hi apareix. Aquí diu escriure a l'edat mitjana, poder, gestió i memòria. I la resposta amb aquest canvi o amb aquesta, la presència d'aquest verb la trobem en una ponència del professor Francisco Jiménez Blai al Congrés Europeu d'Estudis Medievals, celebrat aquí mateix a Barcelona el mes de juny de l'any 1999. La seva intervenció se titulava Estàtico versus dinàmico, formes de comprender la escritura» i repassava el que havien succeït a la paleografia des d'aquells enfrontaments que hi havia entre Mabilón i Daniel Papenbroi, al altres reters del segle XVII, i que van donar el tret de sortida a la ciència paleogràfica. Resulta que en aquell moment la paleografia no era res més que una ciència auxiliar de la diplomàtica perquè volien conèixer la falsedat o originalitat de la documentació. Per poder llegir, per poder comprovar la originalitat d'aquells documents, cal saber llegir i es fixaven sobretot en les escriptures, no en l'escriptura ni molt menys en l'escriure. Se es fixaven en les escriptures, és a dir, en les formes, en la evolució gràfica d'aquelles formes des de l'època romana, sobretot a l'època merovingia i l'època carolina. Després, els historiadors de l'escriptura, els paleògrafs, se van començar a centrar en la morfologia, en la cronologia, en el com, el quan i on s'havien fet les escriptures. Però parlaven d'escriptures, no va, no va ser fins a l'any 1978 en què Armando Petrucci i Atilio Bartoli Langeli van començar a afegir altres preguntes amb aquell quan, com i on. I van començar a dir de qui, per què i per a què havien escrit. És a dir, ja no parlaven tant d'escriptures, sinó que parlaven del fet d'escriure. No parlaven de l'objecte en si sí ni del nom, sinó que parlaven de l'acció i del verb. Per tant, des del segle XVII fins al segle XX, la evolució de la paleografia ens va portar a una, des d'una cosa molt, molt estàtica, o més estàtica que són les escriptures, a una cosa més dinàmica que és l'acció d'escriure. Entenem també que l'acció d'escriure té dos vessants. L'acció activa, que és l'escriure, l'escriptura, i l'acció passiva o la pràctica passiva, que és la lectura i tot el que comporta entorn de la, de la lectura. Per tant, explicat el títol, podem començar a veure alguna cosa més i ens centrarem en l'altra part, és a dir, poder, gestió i memòria. El poder, un dels àmbits importants del poder, és l'àmbit real, entrarem al Palau, entrarem a altres institucions que després, per exemple, la doctora Cantarell explicarà alguna cosa més o la doctora Mireia Comas també ho farà. Entrarem en l'àmbit de la gestió, a vegades relacionat amb el poder, també cal entrar al Palau, però també entrarem en alguna botiga, o en alguna casa, algun mercader. I finalment, la memòria. Perquè no hi ha eh, la memòria que no està escrita, és volàtil, i en canvi la memòria escrita eh, està preparada per fixar els missatges en un temps i poder-los comunicar cap al futur. Entrem, per tant, al Palau. Aquell àmbit que Giorgio Raimondo Cardona, al seu llibre Antropologia de l'Escritura, anomena el domini del poder polític i de les lleis entenent per domini un conjunt de situacions socials tipificades i regulades per unes normes de conducta i entre aquests hi ha el poder, que Cardona resumeix amb una paraula, el Palau. En aquell Palau s'executen documents oficials, registres, diplomes, anals, memòries, inscripcions celebratives, tractats, cartes, etc. O també s'hi redacten textos jurídics per la regulació de l'espai o l'àmbit sobre el que s'exerceix aquell poder. Per tant, el poder té necessitat d'escriure per governar, per justificar l'acció de govern, per justificar la seva situació en el poder, per exemple, qui són els avantpassats i per què jo estic ocupant un tron, cal l'escriptura. I la maquinària escripturària entorn del monarca s'ubica a la cancelleria, si ens centrem, per exemple, en el cas de la corona dragó. Per a trobar una important activitat gràfica en aquest espai podem remuntar-nos, per exemple, al darrer terç del segle XII, en torn del monarca hi havia una escrivania ben formada i constituïda per uns escrivans. Uns escrivans que escriuen documents que van escriure el rei Alfons I. Van escriure o dicta, perquè escriure també no és una acció directa, sinó que pot ser delegada. Dicta documents als escrivans que aquells insereixen una indicació, la indicació que algú els ha manat escriure amb l'expressió rogatus escripsit. Aquesta escrivania incipient es desenvoluparà amb Jaume I, amb l'aparició de registres de cancelleria, que d'alguna manera copiaran el sistema de redacció implantat en altres cancelleries, sobretot, per exemple, la Pontifícia o la Francesa. Aquells registres de cancelleria constituiran un element de control dels usos en l'elaboració dels documents expedits per la cancelleria. Són, per tant, un control sobre el fet d'escriure, que en l'àmbit real és molt complex. Així, el gest d'escriure o demanar a escriure ja no serà únicament el dictat d'un acte jurídic o un privilegi, sinó que anirà molt més enllà. Aquell procés de redacció tan complex s'amplia de forma que l actio, és a dir, allò prèvi a la redacció, se desenvolupa en diferents fases que després es veuran reflectides en la conscriptio, l'acte pròpiament de l'escriptura, a través d'indicacions que s'inseriran, que, que els escribans insereixen i que el canceller també inserirà en el document tant in mundum com en el registre. És allò que anomenem la iusio i que veiem ampliat aquí al costat. Dominus, Rex, Mandavit, Mi, Arnaldo, fonolleda. L'escrivà ha inclòs aquesta iusió, aquest manament del rei, en aquell document. I a més a més inclou la paraula aprovata, indicant que aquell document s'ha aprovat, s'ha comprovat i es pot expedir amb aquesta magnífica abreviatura de la paraula aprovata. Si tornem al regnat d'Alfons I, fill de Peronella d'Aragó i de Ramon Berenguer IV de Barcelona, trobarem com al voltant del monarca s'hi vincularan un grup d'escrivans que col·laboraran amb ell en la redacció dels documents i també en la seva conservació, perquè el poder del monarca es manifesta a través dels documents, però també amb aquells que ha d'exhibir sempre per demostrar el seu patrimoni. Poder, gestió i memòria entren ara en joc. Al fons, primer, que reuneix dos regnes, vol posar, sobre, eh, vol posar ordre a les seves terres, i ordena a Bernat de Caldes i Ramon de Sitges que redacten el Líber Feudorum Maior, l'any 1196. En el llibre hi ha documents del segle IX i imatges que mostren la recopilació i la còpia d'aquells documents. Aquests escrivans redacten el llibre amb un registre gràfic diferent dels documents que presenten una escriptura més cursiva, com després veurem. Per què aquest canvi de registre? Doncs perquè aquells escrivans són molt conscients del paper que juga cada text en cada moment. El text librari per conservar la memòria i fins i tot per manifestar la imatge del rei a través del llibre. Aquest llibre el fan amb una escriptura de tipus librari. I els documents per la gestió del patrimoni, per l'exercici del poder, escrits amb una escriptura minúscula diplomàtica, aquella que a mitjan del segle XIII esdevindrà el model canonitzat del que anomenarem escriptura gòtica catalana. A Ramon de Sitges, per exemple, el trobem validant la Carta de Població de Sant Pedor l'any 1192, el mateix any de la compilació del LIBER. L'escriptura aquí es veu clarament una minúscula, molt diferent del registre gràfic que utilitza per a les còpies del LIBER. Aquí podem comparar l'escriptura del LIBER comparat amb l'escriptura de, de, de la Carta de Població de Sant Pedor. Si entrem també veu analitzar qui escriu aquell document, a part que l'autor és el rei, però qui l'escriu materialment és Ramon de Sitges, acompanyat de Bernat de Caldes, que són aquells dos escrivents que acompanyen el rei al fons primer a l'hora de reorganitzar tota la documentació dels dos regnes que ha reunit. Vol controlar què té en el seu poder i la manera de fer-ho és ordenar l'arxiu, ordenar la documentació, manar a Ramon de Sitges que ordeni aquella documentació hi ha Bernat de Caldes que de cal la vagi copiant. Altres moments de recopilació de documentació la trobem en Jaume I, que ordena la compilació del dret al bisbe d'Osca, Vidal Canelles, un bisbe jurista, havia estudiat a Bolònia, i és aquella recopilació que coneixem amb el nom de Vidal Mayor. Aquí el rei està manant a escriure aquella recopilació. O, per exemple, aquí en un, un altre text també veiem el rei manant també el mateix bisbe entregant-li un document que és la recopilació del dret. O aquí també una sessió de les Corts. A les Corts l'escriptura és fonamental, copiar tot allò que s'està eh, discutint, tant un pergamí com és eh, un, un escrit en eh, un pergamí que està fent aquest escrivent, o algun llibre que s'està portant per poder discutir en aquelles Corts. O també aquí veiem, a la part inferior de la imatge, el fons del Benigne que està presidint les Corts de Montblanc, on el bisbe, que de fet era el canceller, amb un llibre que segurament està ajudant a discutir alguna de les qüestions de les Corts i l'escrivent que està prenent nota de tot allò que està succeint a les Corts. Escriptura i poder per poder funcionar. Però el paradigma potser és Pere el Cerimoniós. Pere el Cerimoniós, el seu regnat amplíssim, mana a escriure unes ordinacions fetes per lo molt al senyor en Pere Terç, rei d'Aragó, sobre el regiment de tots els oficials de la seva cort, el 1344 està copiant, d'alguna manera, les, les lleis de Palau que s'estan extenent per tota Europa en aquell moment. Amb aquest fet, el rei organitza la seva casa i les persones que estan al seu servei i ho fa a memòria eternal i dreta dispensació de regiment. Per tant, poder, gestió i memòria. I un dels personatges més importants de tota aquella maquinària escriptòria que hi ha al voltant del poder, al voltant del rei, és el canceller. I sobre el canceller diu, en apres, lo canceller, quan a ordenació del nostre Consell sobre tots els altres serà, el qual encara de serà en especial a tots lliterats i e clergues qui en nostra Canselleria o en altre lloc quals que oficis nostres administraran, per damunt de tota aquella piràmide, el canceller al voltant del, del poder. La Canselleria és, per tant, aquell lloc on se desenvolupen gestos de manament reial per a la gènesi del document. És el lloc on se fan còpies, on se redacten documents, ja no es produeix la registratio i l'expeditio. La, la registratio que queda significada amb aquesta expressió, per exemple, en un document original, on hi diu que està registrada in comuni vigésimo primo. O també, a la part del darrere d'un altre document, hi trobem la paraula registrata. És a dir, tota aquella maquinària no és només una maquinària burocràtica, sinó que també es manifesta a través del fet d'escriure. Però també amb el rei cerimoniós aquella cancelleria se començarà a utilitzar per a conservar documents. Ho ha fet i al fons, primer, però ara, sobretot, el Pere el Cerimoniós és molt conscient que cal utilitzar els documents també per la memòria. I és el moment en què es començarà a comptar amb un arxiu, l'arxiu real, utilitzat pels monarques com a dipòsit de memòria, però també per la gestió contínuament. Alguns exemples així ho indicaran. Per exemple, Mateu Botella, escrivà de Jaume II, elabora un memorial amb la relació de propietats i alienacions del patrimoni real. A tal efecte s'utilitza informació recollida en registres conservats a la cancelleria. Això succeeix a principis del segle XIV, o, per exemple, Pere mateix el cerimoniós, diu: "Manan vos que traguets el testament del rei en Jame de bona memòria, lo qual pres València i e si clàusula ni altra cosa hi ha de que la Comtessa d'Empúria es neigulla còpia si a l'endonada de continent està manant que l'arxiver busqui un document perquè a algú altre li pot interessar, en aquest cas, a la comtesa d'Empúries. O també, per exemple, la, a l'època del rei Ferran I, un cop arribat al poder, mana fer un memorial i la resposta de l'arxiver Diego García li contesta, diu, he fet un memorial curt en el qual eh, que conté el nom, la cosa donada, el servei que se'n fa, el qual he tret d'un llibre fet en Sardenya en temps del dit senyor rei en Pere. Per tant, registres de cancelleria, però sobretot també llibres que recullen documents i que en algun moment poden servir per a la gestió. Si anem a un altre moment, per exemple, trobem una relació, un inventari dels principals pergamins conservats a l'arxiu, un inventari que el va fer Pere Persella, custòdia de l'arxiu en aquell moment. Però per al cerimoniós, o els altres reis, i em centro sobretot en Pere el Cerimoniós, no es preocupa només de la documentació, sinó que també està interessat en recollir llibres. Per tant, ens hem de fixar en l'escriure, la seva vessant passiva, és a dir, la lectura. Pere el Cerimoniós té la voluntat de construir o de fer portar llibres al monestir de Poblet. El 1359 ja comença a haver aquella voluntat manifestada a través d'alguna carta i diu de portar llibres al monestir de Poblet amb una finalitat molt clara, per tal que aquelles cròniques puguen ser trobades i de si avant en si auda. Quines memòries han de ser, quines cròniques? Per exemple, les gestes dels herois i dels reis de pobles propers als regnes de la Corona d'Aragó, sobretot Castella i França, però també dels més allunyats, com per exemple Hongria, Dàcia o Noruega. Pere el Cerimoniós converteix també el monestir de Poblet en panteó real, per tant, lloc de memòria i lloc celebratiu també de la memòria de la família. Aquella voluntat de portar llibres al monestir de Poblet no es manifesta immediatament, sinó que encara haurem d'esperar uns anys. Per exemple, encara tenim notícia d'alguna donació de llibres i d'ornaments a l'any 1378 però no sabem massa quins llibres se, se donen i quins ornaments. Segurament són, eh, evidentment, llibres per a dotar a l'església abacial, no tant a la biblioteca. A l'any 1380 se fa donació de llibres d'història, amb motiu de que, diu, si bé les gestes dels ates... Eh, perdó, per que aquells llibres d'història puguen justificar l'elecció de Poblet com el seu lloc d'enterrament i per a que els visitants puguen eh, llegir i aprenguin a evitar les coses dolentes, és a dir, aquells llibres d'història com a mestre per la vida. També, encara per aquells anys, l'escriptura i la lectura se tornen a barrejar i diu que els, eh, els visitants de Poblet puguin llegir els epitafis de les tombes dels reis entrats a l'església bacial i que no hagin d'anar massa lluny per conèixer les magnífiques gestes d'aquells reis. Llibres d'història, epitafis, escriptura en definitiva i lectura, i l'escrivà que va redactar la carta, Bernat Miquel, en la qual s'explicava tot això, va incloure un paràgraf que diu que si bé les gestes dels atenesos i d'altres nacions van ser grans i magnífics, major fou llur fama perquè els grans enginys dels escriptors d'altres terres les van exalçar fins a tanta glòria que són quasi increïbles. I aquí això és una cita de Salusti que indica el moment cultural en el qual va ser escrit aquella carta que de fet és l'any 1380 moment en què comença d'una forma molt incipient l'entrada de l'humanisme a Catalunya, sobretot de la mà de la Cancelleria Real. Aquell mateix escrivent va escriure una altra carta, al cap de poc temps, al setembre del mateix any, en la qual se conté un elogi que fa el rei del valor artístic de l'acròpolis d'Atenes, que en aquell temps era de domini català. Quan per el es fa donació dels llibres, ho fa a través d'un gest, el gest de la donació, però també a través del gest d'escriure, una carta en la que s'indica el fet de la donació, el fet mateix. És a dir, no és únicament un gest que queda per la memòria, sinó que també queda aquella memòria escrita. Però el rei encara expressa el desig de tenir un escriptori que enalteixi les lluances a la seva, a la seva obra de governant, un escriptori en el qual se puguin escriure també aquells llibres. I el rei ordena l'abat i als monjos que no només copien llibres i que els escriguin, sinó que guardin els llibres inaliqua, domos ipsius monasteri ad hoc deputata quod vocetur librari illustrissimi Petri Regis Aragonum Terci. Per tant, la memòria escrita també de forma ben visible. A l'any 1381, aquell any de la carta, on s'està se, fent manifesta aquesta donació, les obres de la, de la llibreria encara no han començat, malgrat la voluntat del monarca de portar allí els seus llibres i també d'encadenar-los, per tant, de constituir una bona biblioteca. El 1383 escriu un altre document, una altra carta, donant indicacions tècniques de com ha de ser la sala per la biblioteca, a on s'ha d'ubicar. Instruccions que escriu en català, no en llatí com el document anterior. I diu, e que façats, vers vers, fer vers la claustra, les nostres armes, amb nostre timbre, i e que amb bones lletres i e grosses s'hi ha escrit. Aquesta és la llibreria del rei Pere III, en diferència dels altres reis que hi ha aquí nom Pere. Per tant, memòria escrita, publicitat de cara als altres, memòria per al futur, indicant la pròpia voluntat del rei, però també indicant la personalitat i, sobretot, sobretot, fixar la memòria per la posteritat. Vol reforçar aquella idea de la fama que deixa escrit en els documents citats i en la redacció d'una crònica, crònica que també imitarà la de Jaume I. Però Jimeno Blay, que és aquell professor que ens ha indicat una mica de què anava el títol de la meva intervenció, Jimeno Blay analitza el document d'aquesta donació i resulta que no es conserva l'original, només se conserva una còpia molt tardana, d'època moderna, i, el, i ell, aquest professor hi veu algunes incoherències en les qüestions diplomàtiques, en la datació, per tant, hi veu potser alguna voluntat d'interpolar algun element en aquell document i de posar alguna voluntat una mica artificial potser falsificant o potser magnificant aquell primer document que sí que és original i fent alguna altra cosa molt diferent. En tot cas, no hi ha rastre d'aquesta biblioteca. Els llibres després, quan se va expropiar o es va desamortitzar el monestir l'any 1835, alguns llibres que pertanyien sí si al monestir van passar a altres llocs. En tot cas, seria un altre tema per una altra conferència. Però el Pere Cerimoniós, el rei Cerimoniós, no és l'únic que ordena cerca llibres. Hi ha un altre exemple molt interessant a través del qual se veu molt bé l'interès del monarca i és el rei Alfons el Magnànim. Alfons viu a Nàpols i demana uns llibres i els hi són portats. els llibres són enviats des de Constantinople i el que els envia és el patriarca ortodox de Constantinople. El monarca català, promet a canvi de portar aquells llibres, d'haver rebut aquells llibres, promet al Gerard Cartodox que li enviarà ajuda per la defensa de la capital de l'imperi d'Orient. Però la defensa no va arribar perquè l'imperi va caure al cap de pocs dies d'haver rebut aquells llibres a Nàpols. Per tant, tanquem el cercle al Palau, tanquem la porta del Palau i de la Biblioteca amb aquells pocs exemples que he pogut posar, que en tindríem molts més, i anem amb un altre àmbit, perquè si ens pensem que a l'època medieval l'únic que escriu és el rei, anem errats. Perquè l'època medieval no, no cal que ho digui aquí, no és una època fosca, no és una època per a res estranya, sinó que és una època on tots els que estem aquí ens sentim comodíssims i estem convençuts de que així ha de, de ser i que cada vegada hi trobem encara moltes més coses interessants. A on podem anar? A altres àmbits. Per exemple, a l'àmbit privat, on l'escriptura també hi és sempre present. A l'àmbit privat, l'escriptura és present tant en la qüestió diplomàtica de l'autor del document, aquí si ho preguntés a qui és l'autor del document, potser algú em contestaria que és la persona que està escrivint. I en canvi, resulta que des del punt de vista de la diplomàtica, l'autor del document és aquell moribund que està al llit, perquè està dictant el seu testament. L'autor del document és aquell del qual surt la voluntat de fer aquell document. Per tant, tenim l'escriptura a l'àmbit privat, aquí, al llit de mort el testament, en aquest cas l'està redactant un notari que està a l'àmbit més íntim de la casa en un moment més crucial de la vida perquè la mort pertany a la vida, és l'última cosa que farem a la nostra vida, però l'autor és aquell moribund. Per tant, l'escriptura a l'àmbit privat ve de la mà del propi autor que és aquell home, aquella dona, aquell comprador, aquell venedor, aquell mercader, un comerciant, qui sigui, però qui ajuda a la redacció d'aquells documents és un notari. I com ajuda aquell notari a la redacció dels documents? I ajuda d'una forma molt clara. Una persona demana al notari a escriure el document. Per exemple, aquí, a través d'una cèdula, escriu una petita carta al notari demanant-li que redacti un document. Això ho ha trobat, ho ha estudiat molt bé, la doctora Maria Teresa Ferremallol, trobant infinitat d'aquests bitllets, aquestes petites cartes, a les contraportades o a les borses que hi ha a les cobertes dels llibres en aquelles cartes s'indica sempre de qui ha de ser l'atorgant, qui ha de ser el receptor, el preu, els elements bàsics del document. Hi ha una primera redacció, la minuta dins el manual. Aquí veiem, per exemple, Bernat de Talamanca, el nom que ja sortia aquí mateix, a la Rogatio. Apareix aquest Bernat de Talamanca, no ho podeu, potser ser veu massa lluny, però hi és aquí. Hi ha tots els elements diplomàtics per dir que aquell document ja és enferm i després aquell notari passe en net en un altre llibre aquella nota. I aquí tornem a trobar Bernardos de Talamanca amb una escriptura molt més clara. Aquell procés d'escriure s'ha prolongat en tres vegades, la cèdula, la minuta i el llibre. En faltaria una quarta, que seria l'extensió del pergamí, aquell document inmundum. L'autor sempre és l'atorgant del document la persona privada. Per tant, estem parlant de documentació privada documentació privada que serveix per gestionar, i aquí sí que parlem de gestió, parlem de gestió, per exemple, del patrimoni, parlem de gestió de les terres, de l'ocupació del territori, o podem parlar fins i tot, com és aquí en aquest cas, i això ens entronca en aquell notari que redacta aquell testament, amb la gestió de la comptabilitat del més enllà. En aquella frase, o en aquell títol d'aquell llibre tan magnífic, de Jacques Sifoló, que parla de la comptabilitat del més enllà els testaments podem també gestionar la nostra pròpia salvació. L'home medieval gestiona la seva salvació. La documentació notarial permet conèixer, per exemple, com se redacta, però també aquella redacció a vegades no és només amb un petit bitllet, una nota que passa desapercebuda, sinó que pot ser, per exemple, a través de cartes, cartes que trobem també amb aquells documents, com és aquest cas. No porta data, però pel tipus de lletra deu ser de finals del 14, i li, o és una, una persona que està a Roma, i li envia una carta a Violentries demanant-li que, entre altres coses, diu «me vull escriure per vostros afers més que per los meus». Li ha demanat diferents vegades, no li contesta, diu «Cardeus, li perdó, vostro fill me feu marmessó a mi i a un alemany, l'alemany té tota la roba i se'n vol anar, hem de solucionar un problema i necessito alguna cosa». Què necessita? Diu «perquè si vos m'enviau una procura, jo vos donaré bon recapte, així com faria per mi mateix i continuï el document. Hi ha un problema, està a Roma, està lluny de casa, l'ha anomenat Marmessó del Testament, segurament aquell català ha mort a Roma, a Roma en aquell moment hi ha molta mobilitat de catalans, ho sabem perfectament, però necessita un document notarial. Aquesta carta no va adreçada al notari, sinó que va adreçada a una persona privada perquè es posi en contacte amb el notari que l'anomena procurador per poder solucionar aquell problema que té a Roma. a l'àmbit privat no trobem només documentació notarial, documentació de cartes d'aquestes que van i venen de la notaria, després més endavant parlaré d'altres cartes, sinó que també trobem llibres de comptes. Jaume de Mitja Vila, aquí a Barcelona, el 1345, té un llibre de comptes molt important perquè la companyia dels Mitja Vila és una companyia de mercaders important. I als llibres de comptes trobem moltíssims elements que ens estan parlant de la gestió dels negocis a través de l'escriptura moltíssimes referències a l'ús fins i tot del propi llibre, a l'ús de com aquell llibre a vegades està relacionat amb altres llibres. Aquí diu, es a ella que li havia de tornar així com aparia en l'altre llibre perdut, segons mon enteniment dels viatges passats. I e aparia en el meu llibre que perdí en un altre moment. Déu, Déu en Guillem, marbusca, escrivà, les quals ell acaba per mi en Jaume en compte d'un altre llibre cremat. A la casa no hi ha únicament el llibre de comptes, n'hi ha molts altres, i tots estan jugant un paper important per a la gestió d'aquells negocis. Al costat de llibres de comptes trobarem, per exemple, llibres de viatges, però no llibres de viatges tipus un, lli... un diari de viatges, sinó que és un llibre de comptes relacionats amb viatges. Aquí el viatge de Benengue Benet, el 1341-1342, que va cap a Orient i en aquell llibre també es veu molt clara la gestió del viatge i els negocis que fa tant aquí a Barcelona com a quan està a Orient. Diu, això mude el llibre de deutes en dos cartes. En un altre cas diu, així com és el meu llibre de deutes, den eh, 33 cartes. I així costen aquestes 210 eres amb les averies que fetes són en Barquinona que en mude el llibre de comptes netes en dos cartes. Aquell llibre de viatges no és res si al costat no tenim altres llibres. Per tant, l'escriptura de molts llibres serveix per a la gestió d'aquells negocis. O, per exemple, podem saber el preu del que costa un llibre. Un llibre que està completament en blanc i que després servirà per a escriure. Ítem costar en dos capbreus que fiu fer a son fill d'en Maïr, sis sous. A vegades també s'escriuen cartes o s'escriuen documents perquè per hi ha una preocupació de que es vol de que aquells, aquells documents vagin a bon terme i perquè com que els llibres de, de comptes s'han descobert que a vegades no estan ben portats, se fa la carta per intentar solucionar algun error que s'ha pogut, que ha pogut comprovar. A ah, pres que som partit d'aquí, reconeixent mos comptes, he trobat una arra, una errada, amondant. Per tant, jo estic perjudicat un dany de 55 lliures. Això és 55 lliures. Està utilitzant el mateix sistema que utilitza pels llibres de comptes, que sempre trobem en lletra i en número. En el compte de Jerónimo Guifo. Així que, amb la dita error, en la resta que me n'era tornador, jo seria cobrador 125 lliures de butxous. A pres de l'addicció de les 70 lliures de butxous, fa aquesta altra de 55 lliures en forma tal que Mondret i s'hi ha salvat. No continuo perquè la carta està intentant solucionar un problema que ha detectat. O també, per exemple, des de Perpinyà, Joan de, Figue... de Figuerola, el 1415, escriu i diu «Item vos prec, per lo dit portador, metre a metats alguns coberts de paper o llibres de què jo fa menció a Jaume Monfill». Llibres que deu necessitar també per la seva pròpia gestió, que deuen ser llibres de comptes. Però és obs que sien envolcats en un tros de drap encerat, nou o vell, que el dit Jaume podrà trobar en el meu escriptori o en algun arquivant o fora en alguna apost. Ell està a Perpinyà, recorda que a Barcelona té uns llibres que estan a l'escriptori, a l'arquivant, no sap ben bé on, i els mana a portar. Aquí ens està parlant la, la, aquesta carta també d'un element molt important, que és que a la casa hi ha un lloc per a la gestió de l'escriptura i per a poder escriure. Bernat Margarit, a Narcís Grau, li escriu des de Càller, el 1484, i diu «Dieu-nos en més, nos escriure Sant Lluís de Margarit, nostre nebot, com nos ha escrit dos lletres, està amenujats que dit tres lletres no hagem rebudes. Pregam-vos que en lletres que van i e venen, se diligència que no es perden, perquè lo dit nostre nebot no rebé un plec. Perquè hi ha una preocupació, una preocupació de que les cartes no arriben a lloc o que les cartes no es contesten. Això ho trobem infinitat de vegades. Us he escrit una carta, no m'heu contestat, us torno a escriure. Cartes que hi ha una preocupació de que s'han de contestar perquè aquelles cartes són, evidentment, elements necessaris per a la gestió, a vegades, del negoci, a vegades d'alguns afers polítics o de diferents tipus. Cartes que a vegades s'escriuen des de la llunyania, llunyania no tan física, sinó llunyania que podem qualificar d'enyorança. Andreu escriu una carta a la seva filla, no porta data, però li diu amb aquella preocupació també, no tant de si la carta arriba o no, sinó que no l'he escrit, no l'he contestat. Diu, car cert és no estic gens alegre, car veig-me despullada i no he que calçar ni vestir, ens vaig massa amb gran vergonya, perquè us prec, cara filla, que em façau tanta de gràcia d'almoina que em trametésseu una gonella o una cota, que anàs almenys coberta, que no ha mostrat les cartes de la meva persona. I a la mateixa carta continuï dient, cara filla, moltes vegades vos he escrit que vinguésseu, que mai no n'hi ha hagut resposta, sinó d'una, la qual nit i dia port en l'hospits i la ves diverses vegades per amor de vos. Aquí la carta ja es converteix en un element gairebé de presència de la filla que no contesta les cartes, l'única carta que ha contestat ella la porta com un bé molt privat. I tot això està relacionat amb aquell pensament de Sor Isabel de Villena que ens està parlant de l'enyorament i que ens està dient... De que quan Sant Anna s'acomiada de la Mare de Déu, li diu «Si pensàs que poguéssim haver sovint lletres vostres, que és la major consolació de les persones cares que separades se troben, això seria a mi algun conhort». Per tant, també és un element que apareix al pensament d'aquella època. I per què les dones escriuen cartes i per què és interessant que escriuen cartes i per què les volen escriure? I per què les dones han de saber escriure? Perquè Francesc Gaiximènes diu al llibre de les dones Carlos Saber Letres fa a la dona els dits béns. És bo que la dona sàpiga escriure. I e ultra so, que el marit se pot mills secretejar amb ella que no si ella no sap. Que si no sap que el marit li escriu, per força ho ha de saber altre. Per tant, aquí gestió també i contacte entre aquell matrimoni, contacte a través de l'escriptura, sense passar per un intermediari. Llibres de contes, com per exemple aquest de Gaspar Trinxer, que a l'any 1487 ja a València comença a introduir elements personals que en trobem, no poso altres exemples que tinc aquí escrits, que en trobaríem molts, però sí que en Gaspar Trinxer a València va introduint elements propis de la vida quotidiana, de la vida familiar. En nom de Déu sia i e de la Verge em va donar Santa Maria, sa mare, amén. Molts anys i eh bons ho puguem llegir. Escric, per llegir. Absolut, naixquem ma filla Miata a 6 de gener de l'any 1497, entre 11 i 12 hores de mitjorn. Una notícia familiar que es veu incorporada en un llibre de comptes. Això passa a Itàlia ja al mitjans del 14, aquells llibres de comptes, aquells llibres de comptabilitat, que després se convertiran en llibres de família i que aquí a Catalunya, a la Corona d'Aragó en general, eh, trobarem com a llibres de compte i raó, però que al mig van introduint notícies familiars. Notícies familiars que trobem, per exemple, al llibre de la baronia de l'Emprunyà. Al mig de les pàgines que van quedar en blanc trobem notícies de documents que té el senyor de l'Emprunyà, trobem 204 registres de documents, registres molt petits, que són diferents dels documents que estan copiats en aquell llibre de la baronia i que qui m'acompanya a la taula són responsables de la transcripció d'aquest llibre, i en aquells petits registres sí, hi ha una gestió del patrimoni i una gestió de l'arxiu, però també hi ha notícies de naixements de les fills, naixements de les filles, notícies de la guerra civil de l'any 1462, notícies de la guerra de, de la presa de, i del setge del Castell de l'Emprunyà, per tant, notícies autobiogràfiques que fan els diferents autors d'aquest llibre de la Baronia de l'Emprunyà. Un llibre que s'escriu al segle XIV, que va ser continuat més endavant i que al XV hi trobem totes aquestes notícies estrictament personals. Més alto, elements gràfics que ara no interessen. A on trobem aquests llibres a casa? Al retaule de l'Anunciació de Jaume Ferrer, al Museu Episcopal de Vic, trobem, per exemple, un llibre en blanc que està en un racó, la Mare de Déu, ni se'l mire perquè té una altra feina que és atendre a l'Àngel que l'està anunciant una tarea molt important, una tasca molt important. Al voltant d'aquest llibre trobem instruments d'escriptura, però també en un altre trobem un element de lectura. La Mare de Déu aquí està llegint un llibre embolcallat en aquell drap que ens recordava aquella carta des de Perpinyà que diu enviem uns, uns quaderns embolicats amb un drap encerat. Per perquè? Perquè aquest llibre que està llegint s'ha de conservar bé. Un llibre que, a més a més, no és únic ni té un altre. Per tant, és una lectura activa, una lectura que ara agafo un llibre, solto l'altre i els conservo dins d'una bossa de cuir de color verd, com trobem en molts inventaris. Llibre que està acompanyat, segurament, d'un document que penja aquí. Per tant, lectura activa i gestió, com trobem també aquí a casa d'uns mercaders, un canviste i la seva dona, un quadre conegudíssim, en el qual trobem lectura i devoció, trobem escriptura a través d'aquests albarans que pengen d'aquest prestatge, lectura activa amb un punt de llibre, un punt de lectura que s'ha posat aquí al mig d'aquest llibre, i llibres que, són, que estan utilitzats contínuament en aquells afers quotidians, en aquella casa aquell que hem vist. Perquè els mercaders, també a part de portar la gestió dels seus comptes i dels seus negocis, també llegeixen. I, per exemple, llegeixen un llibre que la còpia del segle XV se conserva aquí en aquesta casa, al pis de dalt, a la Biblioteca de la Universitat de Barcelona, el primer manual hispànic de mercaderia, on se diu què ha de fer un bon mercader. El llibre se titula Llibre de coneixences d'espícies, de drogues i d'avisaments de pesos, carn, carnes, mesures, de diverses en honor. I explica com ha d'actuar un mercader, què ha de fer. I en el moment donat parla de com ha de ser l'escriptura i quin paper té l'escriure en, en les mans del mercader. Déu fer ordonar a fet i a veritat tots els afers, aquests contractes, aquests escrits, aquests comptes plenament. Pagar sóc so que Déu i e demanar sóc so que hom li ha de que altre li dega. Per tant, l'escriptura és fonamental per la gestió. També alguns aniran incloent qüestions de memòria aquí al mig perquè aniran incloent elements de la pròpia vida familiar. Ja per acabar, a la ciutat de les dames, Cristian de Pizan diu, i ens canta les excel·lències del fet d'escriure, de l'escriptura. Gràcies a Carmenta, els homes han estat trets de l'estat de la ignorància i portats a la cultura. Gràcies a ella, també poden enviar tan lluny com ho desitgin els seus pensaments més secrets i comunicar la seva voluntat, fent comprendre i saber per tot arreu el que volen. Gràcies a la invenció d'aquesta dona, els humans poden també establir acords, unir-se en amistat amb persones que viuen lluny, mitjançant les respostes que es donen els uns als altres, es poden conèixer sense haver-se vist mai. Total, no es poden dir totes les avantatges que es deuen a l'escriptura, però l'escriptura ja, per acabar definitivament, també és memòria i Emilio Lledó ens ho recorda amb aquestes magnífiques paraules. Tablilla de cera, pergamino o papel, des del moment en què con esos objectes pudo fijar-se el pulso del temps en el rescoldo de lo escrito, se inicia un limitado territorio de la experiencia y la memoria. La serveix per la memòria, també serveix per la gestió, també serveix pel poder i ens serveix per poder trobar avui en dia elements per poder construir aquell passat nostre tan gloriós de l'època medieval que tant ens interessa a nosaltres. Res més, amb aquesta imatge on se veu un escrivent escrivint, mos està introduint a les altres dues intervencions, l'àmbit municipal i l'àmbit dels viatges eh, eh, per part de la doctora Cantarell i de la doctora Comas. Moltes gràcies.